típic, vaya, la roda de... Perdoneu, és aquí on plora l'Arantxa Sánchez Vicario? Que va, això era de 12 a 1. Hòstia! Ara li toca a la Gemma Mengual. Ah, mira, ja comença. Hola, hola, hola. Oh, que bé! Hola a tots, us he convocat per anunciar-vos la meva retirada. Oh, ho sé, ho sé. És una pena. Mai ningú ho tornarà a patar tant com jo en aquest esport. Perdona, però llavors per què et retires? Perquè no aguanto la pudor de cloro. No se'n va ni amb tres dutxes. I perquè no podia suportar la pressió. Perdó, la pressió de competir durant tants anys al màxim? No, qui va? La pressió d'haver d'aguantar aquestes pesades tot el dia. Ah, ara, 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 mal rotllo, mal rotllo. Gemma. No ens deixis soles. Ho veieu? No me les puc treure de sobre. Nosaltres sempre estarem amb tu. Deixeu-me estar. Una abraçada. Deixeu-me sola. Vull fer la meva vida. Soc perica. Busca. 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 Quin descans! I el Barça que ho està passant realment malament en aquest últim quart. Carroll que llença i triple! Ara sí que el Madrid obre un forat al marcador. Quan dius triple vols dir hat-trick? Sí. Doncs no entenc per què no ho celebra, un hat-trick no es fa cada dia. I un altre triple de JC Carroll. Ara sí, sentencia el partit. Com? Dos hat-tricks? Això és increïble. No, Pichi, és el tercer. Hat-trick de hat-tricks? Com pot ser? I final! Una derrota dolorosíssima per al Barça. I el trofeu de jugador més valuós del partit és per Sergi Llull, amb 23 punts i 5 triples. I ja ho veuen. El bo d'en Pichi també està molt afectat per aquesta contundent derrota. No! No és per la derrota, Jordi! No? Sí, que hat-tricks en un partit i jo només un en tota una vida. Tranquil, Pichi. Ai, no sóc res. Sí, no ho ets. I després... Completi la frase. Si aquesta temporada l'Espanyol es classifica per jugar a la Champions, prometo que... Pues que invitaria el que m'imite aquí a Cracòvia el primer desplaçament que ell vulgui si anem a l'estranger. Però què dius? Si no tenim un duro! En la temporada anterior... Mauricio, no pot ser que sempre que un equip està malament i juga contra l'Espanyol, el guanyi. Quan es tocarà guanyar nosaltres? Cuando juguemos contra el Español... Bueno, era broma. Pero piense que los Osasuna tiene entrenador nuevo, ya se sabe, entrenador nuevo, victoria segura. Pero eso son leyes del fútbol, no podemos luchar contra eso. Tiene que confiar en mí. Es por eso que he venido a hablar de la renovación de mi contrato. Bueno, tú sabes que el Español es un club señor. Y que yo soy un señor, pero no soy un club. Vull dir que sabem que et preocupava aquest tema i per això ja l'hem resolt. ¡Alfajores! ¡Muchas gracias! ¡No me lo esperaba! ¿Esto qué significa? ¿Pero qué significa un contrato de duración por un tiempo X? Lo típic, uns mesos, potser uns anys, un si fa no fa... Cony, un temps X és lo que dura el meu mandato i a mi em va molt bé. ¿Una indemnización X? ¿Una cláusula X? ¿Y eso de un sueldo X qué significa? ¿Eso cuánto es en euros? Bueno, és lo que estabas cobrant fins ara, home. Un euro amunt, un milió a baix, més o menys. Què? ¿Firmem o qué? No sé, deje que me lo piense. Ah, y sobre todo mira la cláusula de doble míster. ¿Pero qué boludez es esa? Tú mateix ho has dit abans. Entrenador nou,
victòria segura. Però... si volem guanyar tots els partits, necessitem tenir dos místers. Així que la setmana, un el farem fora i l'altre serà l'entrenador nou. I ara et presento el teu company de banquillo. Jo sempre dic una cosa. Hola. Vaja, un placer conocerle. Será un placer compartir banquillo con un jubilado, con un entrenador veterano, como usted. Però ja està motivat per això. Jo? Moltíssim! Això d'entrenar un cop cada 15 dies és una idea magnífica. Tu, però m'hauràs d'explicar com ho fas per guanyar tants partits a Sarrià. Ara que està tot ple d'edificis, no sé per on te feu passar la pilota. Sarrià, però no ha oído hablar de Cornellà. Cornellà? Xavi, no tenim diners per fer fitxatxos. L'Illa, al centre de Cracòvia. Què fa per relaxar-se? Me'n vaig al camp de l'Espanyol quan no hi ha partit. M'assento a qualsevol puesto de l'estadi i estic un rato contemplant i això em relaxa molt. Sí, perquè quan hi ha partit pateixo tant que no em relaxo gens! Vostè, que el coneix bé, per què en Dani mai s'acabava de decidir a plegar? Perquè veia que feia falta en el club, ho estava fent molt bé, i els altres quasi sempre també m'empenyíem en que continués i siguis. Això, i que no recordava on havia aparcat el cotxe. Completi la frase. Si aquesta temporada l'Espanyol es classifica per jugar a la Champions, prometo que... Pues que invitaria el que m'imite aquí a Cracòvia al primer desplaçament que ell vulgui si anem a l'estranger. Però què dius? Si no tenim un duro! Vostè també vol estar 14 anys en el càrrec? No, jo amb 10 em conformo. 10 dècades, s'entén. Quin és el seu plat preferit? La paella i el pernil de bellota. Però no suqueu el pernil en la paella, és una marranada. De què parlen amb Sandro Rossell quan es troben en una llotja? Parlem de tot, menys de futbol. Bé, parlo jo, perquè com que ell no parla... Creu que els mitjans de comunicació parlen poc de l'Espanyol? Sí, crec que parlen poc, però no obstant, ara en aquests moments s'estan parlant més que mai. Exacte, perquè amb el que portem de gag crec que és el moment de la història de TV3 que s'han dedicat més minuts a l'Espanyol. Quina és la seva frase feta preferida? A veure, que rimi, no? Sempre tirar endavant i no mirar mai enrere, perquè així es logra les metes que vols tu alcançar. I de pas t'estalvies topar amb un fanal. No rima, però té missatge. Quin és el seu racó de Catalunya preferit? Sant Andrés de Llavaneres i Caldes d'Estrac. I Barcelona, perquè és la ciutat condal. No t'ha fet gràcia? Mundo Deportivo t'ofereix aquest espai. Bona nit, senyores i senyors. Benvinguts a l'Efectivament. Aquesta nit volíem portar un analista de molta qualitat per parlar-nos de la classificació de la Lliga. Però no ha pogut venir i l'hem hagut de substituir per Jordi Grau. Bona nit, Canut. Com veus la Lliga, Grau? Està clar que l'equip de la comandante Guardiola està donant una pallissa a aquests podrits merengues. Però què dius, Ninot? Si el Madrid va per davant del Barça. Doncs no, perquè... A la Lliga del Grau es fa justícia! Però com pot ser? Matemàtica pura. Aquesta és la classificació actual. Però a la meva Lliga, amb els penals que ens van robar contra el València i l'Espanyol, tindríem 4 punts més. Sí, però, escolta, Messi els hagués pogut fallar. El Messi no tornarà a fallar mai! D'acord. Més el gol legal contra el Getafe. I els dos anul·lats a Pamplona, 4 punts més per al Barça. Efectivament, però el Barça continua per sota. Ha! Però és que encara no he descomptat tots els atracaments que han perpetrat els merengues. Les mans de Pepe a Getafe, l'expulsió de Ramos contra el Llevant. No està mal vist. I espera, que encara falten la mà d'Higuaín contra el València i el gol mal anul·lat contra el Mallorca. Però, mare meva, llavors és veritat.
Llavors seríem líders! T'equivoques! Seríem campions! Com? Sanció de 3 punts menys per ser uns marranos. 5 menys per teatreros. 4 perquè Cristiano Ronaldo xuta pepis i canyardos. 7 per esperar àrbitres al pàrquing. 8 perquè Di Maria està massa prim. I 5 que m'emporto... El Madrid es queda amb 9 punts! I encara hem de passar per el Camp Nou! Per tant, som matemàticament campions! Campions! Visca! Visca! Campions! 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 Visca el Barça! Visca el comandante! Visca! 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 Va! Ja ho veuen! Molts aficionats del Barça encara es pensen que poden guanyar la Lliga. La Champions! La Champions! Alerta! Charlie i la fàbrica de xocolata. No estaràs intentant matar el Pepito? No, no, de cap manera. Bueno, sí. És que com que he vist que al final dels teus esquetxos el Pepito sempre acaba morint, he pensat que podien avançar en feina. Però com t'atreveixes? Si totes les morts del Pepito són per accident i el fet que ressusciti no em dóna dret a matar-lo! És que no suporto els canaris. Són cruels i creguts. Però el Pepito no és així. El Pepito és el meu amic, és el meu partenon, és el meu, com t'ho diria... El meu... Pollastre a l'asma! Que m'estava robant el protagonisme. Ah! És aquí on plora l'aranja. A partir d'ara, te llamaràs... Pepito. No sé d'on venim. No. No sé on anem. No, ja no m'estranya. Juan Luis, siento llegar tarde. Por el poder que me ha dado el espíritu de Juanito, te nombro. Ja ho veuen, un interessant paràfrasi. Llavors és veritat, seríem campions. T'equivoques, seríem campions. És el que dic jo, seríem campions. Ja esteu trigant. Oh, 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 oh,